Grup Popular. Bueno, jo tenia dos coses. Una, que m'han demanat diversa gent si és possible sol·licitem que es facin unes escales, les escales que hi ha a l'església, que es fera o s'habilitara una rampa per entrar en l'església, per les escales, tots sabem que tots són escales el que n'hi ha, que es poguera fer ahir una rampa. No sé si és possible o no, tècnicament. Tu tira, Tere. Les escales que n'hi ha per pujar... No, del carrer de la Vila no, del Fossar. És que del Fossar entres a la sacristia, no pots entrar per la sacristia. No es poden fer més d'un 10% de... Si això ja es va veure, ja fa molt temps. Tu, si posarà una rampa ahí, anirien tots de... seria hasta perillosa. A voltes s'ha comentat el tema de les rampes en este plenari, sobretot quan es va obrir les escales del Tite, que també es va demanar el tema de la rampa. Jo crec que m'agradaria que tots foren conscients de que si la pendent no dona, és contraproduent. És contraproduent en el sentit de que una cadira de rodes o un carro d'un xiquet baixant-la, si s'escapa, pot ser pitjor el remei que l'enfermetat. Que tenim el poble que tenim, l'orografia que té, i allí on dona la pendent es posa, però on no dona la pendent, nosaltres som més partidaris de respectar la llei, però perquè creiem en ella. Vull dir, és que no fer-ho té conseqüències negatives. Jo el demanar-ho és perquè m'ho han demanat, que ho diguera. Sí, a nosaltres també. Sabem que a l'església arriben persones molt majors i entonces es costa pujar les escales i ho han demanat. Si tècnicament no es pot fer, doncs no es pot fer. Que a nosaltres ens han demanat també i ho expliquem en aquestes condicions. Perdoneu, respecte al mateix tema. Jo, ja que l'església és una entitat privada, l'església té l'opció d'obrir la porta secundària que té per la part de darrere, per a posar, que si l'església tinguera voluntat de fer-ho, igual els ajuntaments per ahir podria dir una rampa. Però el que ha de tindre voluntat és l'església de que si ells són una entitat privada i pensa que tot el món ha d'entrar a les seves dependències, perquè tingui la voluntat de fer-ho. Però mentre que continuem mantenint una porta en un lloc que no pot fer accessibilitat... Jo he demanat, jo tècnicament no ho sé, m'han demanat i s'hi ha puesto, no l'altre. Entonces, si tècnicament no es pot fer, doncs no passa res, no es fa, això està clar. El que vull dir-te és que no puc demanar que per entrar a ma casa l'Ajuntament faci una rampa. No, és una entitat privada, ells es mullen, també. El carrer és el carrer, jo estic parlant del carrer, jo no estic parlant de l'església, estic parlant del carrer. Això és de l'Ajuntament, a veure si m'ho entenem. De totes formes, jo crec que Mario... Que no es pot fer, doncs no es pot fer. La solució que pot donar és factible, també és factible, o sigui que li dic el mateix una cosa que l'altra. Contestació a la pregunta és això, que a nosaltres també ens ho han demanat 100 voltes i que n'hi ha motius tècnics que jo crec que avalen que ahir no es faci una rampa. I una altra cosa és que es puguen estudiar alternatives, com molt bé diu Mario, en les que el particular en aquest cas té un paper important a dir. Han estat fent un muntó d'obra i, per exemple, no s'han preocupat de donar-li accessibilitat a l'escaló que n'hi ha del carrer a l'església. El cura, cuidado, a mi m'ho han demanat gent I després la vaig adelantar, perquè si entres per la sacristia tindries que fer l'accessibilitat. Claro. Claro que ho tenen que fer. Si tenen voluntat. Les dues coses, és factible, que sigui factible i ja està, realment. Bueno, jo, perquè com fa ja 2 anys vam presentar nosaltres una moció perquè a don Vicent de Plaça li concediera una... No podia callar-me, no mos podien callar. Nosaltres volem felicitar i donar-li l'enhorabona a tots els distinguits el dia 9 d'octubre, però en especial a don Vicent de Placandela. En segon lloc, una aclaració. El PP propuso una moción hace 2 años en la que se concediera una distinción a don Vicente Placandela y que fuese el Pleno, puesto que yo la presenté al Pleno, el que la aprobara y se le concediera dicha distinción en vista de su dilatada vida
tanto profesional como educador, que ha llevado lo menos 40 años, así como con su faceta musical, tanto en Gijona como por toda España. El currículum se adjuntó y el otro día el señor alcalde lo leyó, parte del dictamen. En tercer lugar, dicha moción fue rechazada por el Grupo Socialista, poniendo toda clase de trabas y excusas para que no se le concediera. Incluso hubo gente del público que también le dio la razón al Partido Socialista, pues no tenía méritos suficientes, según ustedes, y que había muchas personas que se lo merecían. Eso lo dijo usted aquí, y además un señor que había ahí también lo ratificó. Resulta que ahora sí que lo tiene. Hace 2 años no, ahora sí. Señor alcalde, muchas gracias por concederle la insignia de oro a don Vicente Pla. És algo. No veig ni el prec ni la pregunta, però vaig a contestar-li en qualsevol cas. ¿Vale? Lamente, com en el seu dia ja vaig fer, que vostè, vaig a mossegar-me la llengua, falte a la veritat deliberadament. Falte a la veritat deliberadament per dir així que van votar en contra perquè pensàvem que no tenia mèrits suficients. Vostè ha faltat a la veritat de forma deliberada. Perquè jo li vaig dir a vostè molt clarament que pensàvem que ni era el moment ni les circumstàncies per polititzar un tema, a més, en una persona en la que nosaltres pensàvem que tenia mèrits suficients per a donar-li la rellevància que mereixia aquest reconeixement. I vostè ara ve així i diu el que ha dit. Jo dic que vostè falta a la veritat de forma malintencionada i deliberada. Ho dic així de clar. No li consentisc. No, dona igual. És que jo a vostè no li consentís que vinga així a dir que nosaltres van dir que no perquè no tenia mèrits suficients. Perquè això és mentir, ara no em mossegui la llengua, deliberadament. Fer una utilització política de les persones que tenen rellevància en este poble per a tirar-nos els trastos així, vulgarment. Amadeo, vulgarment. Te ho vaig dir molt clarament, no fem política d'això. En este poble n'hi ha moltes persones que mereixen aquest reconeixement. Don Vicente és una d'elles i mereix tindre el lloc que mereix. I el lloc, des del meu punt de vista, perquè al final no és el pleno el que dona les insígnies, és l'alcalde, és en un 9 d'octubre, com així nosaltres vam decidir, buscant el moment adequat. Lo de més és més que demagògia, és faltar a la veritat deliberada i malintencionadament. No tinc res més que dir. Vostè està dient la mentira perquè inclús el que estava allí estava donant la raó a vostè de que en el poble n'hi havia molts i vostè va dir no senyor, no se li dona perquè no s'ha consensuat. Que més consens que jo presente la moció així en el pleno, no com vostè ha fet de donar-li-la sense enterar-se ningú. Jo no sé el que és més democràtic, si vostè la dona, o el grup socialista, li la dona perquè s'ho mereix, o l'alcalde, és igual. No era més lògic que, puesto que és una insígnia d'or, o la que haguera sigut el pleno el que li la donara. No és més democràtic, entonces no tinc més res que parlar. Així estem en una dictadura. Vostè no diu la veritat. Amadeo. No, senyor. No sé si estarem en una dictadura... A veure... Deixa'm parlar. No sé si estarem en una dictadura dels que governen o dels que estan en l'oposició. Sí, tu el que tens que fer, Amadeo, és llegir-te el reglament de protocol d'aquest Ajuntament. I a veure qui dona i qui no dona les coses. Vull dir, este pleno ha aprovat que a l'hora de donar insígnies sigui l'alcalde el que les doni. No el pleno. Demà podem agarrar i canviar el reglament i buscar fórmules diferents. Te ho vaig dir en el seu dia i avui te ho torno a dir. Fer política d'aquestes coses em sembla xabacano. Xabacano. És a dir, quan una persona té el mèrit que té, la té independentment de que ho proposi el Partit Popular, el PSOE, té el mèrit. I el que tenim que fer tots els que estem així, és dir, molt bé, si efectivament és així. Jo no us vaig dir que no té mèrit, jo us vaig dir que n'hi ha moltes persones en aquest poble que tenen mèrits per a ser reconegudes i distingides, i cadascú en el seu puesto.
cadascú en el seu puesto. He donat I que es moltes... consensuara. Amadeo, estic parlant jo. Jo no t'he dit que es consensuara. Jo no t'ho vaig dir. Tu podràs demanar, però no estaré d'acord en tu. Vull dir, si és consensuat, millor. Però mira que he donat insígnies d'or i resulta que és esta la que no es pareix bé i la que vols que es consensue. I les altres insígnies d'or? Tot és, jo estic nombrat No, tots. sí, i les altres? Però tot és, el que se ho mereixca. Has Jo no tinc cap problema. faltat a la veritat deliberadament. Això Si vols que fer diu vostè és política, mentira. si vols fer política, fes-la en altres coses, però no les facis en estes, home. La política la fa vostè donant ahir enmig del carrer. Un 9 I vull d'octubre. la dona així. Un 9 d'octubre. No ho entenc. Però anem a veure, Mai s'ha Amadeo. fet baix. S'ha fet així. I per què no preguntes? I per què no I vostè preguntes? per què no m'informa? Tots... Jo no- anem a jo no veure, sabia. anem a veure. Jo no vaig a no informar... té res a discutir. Amadeo, si tu preguntes tendràs que aguantar la resposta. Però no pots deixar la pregunta en l'aire i que no se te contestes. Si tu preguntes, se te ha negat alguna volta la resposta? Mai. Així cada volta que s'ha preguntat alguna cosa s'ha respost. A mi això, quan estava en la posició, no em passava. I ahí tens uno que t'ho pot dir. Tu cada volta que has preguntat així, se t'ha respost. No em digues ara que jo tinc que informar-te de tot. Jo vinc al pleno i presente la relació de decrets. Punt número 1. Senyores, els decrets que hem firmat. I has tingut una setmana llarga per llegir-te-los. No digues que no t'informe, T'informe de tot. De tot, absolutament. Jo, quan estava en l'oposició, tenia la desgràcia que preguntava i no em responien. A tu, hasta avui, se t'ha respost de tot, Amadeo. Resulta que tots els anys donem les insígnies de plata en el concert de festes. Enguany s'ha canviat les fetges i el concert de festes coincideix en el pleno, no estem en el concert. Mos ha paregut el més correcte vindre així al pleno i donar-li als capitans i als abanderats les insígnies. I vos hem informat. A les 6:30. Què es pareix? Què es pareix? Una hora antes de donar-ho. Quan... O sigui, això... Amadeo. No tinc més ganes de discutir. Pues si no tens més ganes, ja està. Què vols que es diga? Jo el que tenia que dir, ja ho he dit. Mai t'ha informat de que anigueres al cine a veure el concert que allí donàvem les insígnies. I tampoc has anat. Jo no ho recorde que anigueres últimament. Això, com ho has vist, però escolta, això s'ha fet de forma natural, després de parlar en els que estan organitzant la festa i dir, senyores, quin és el moment més adequat? Pues este. I com era antes del pleno, aneu a vindre, aneu a estar, senyores, anem a fer això, se vos ha informat, i en l'altre t'ho torno a dir. Em sembla que no és molt correcte el que has fet, perquè al final, en tot això, sempre pot acabar així perjudicat el que menys té que així perjudicat. Jo m'alegre. Crec que ens alegrem tots. Jo sí. O vosaltres. Però no diguis el que has dit, que no és veritat. No, això sí que és... El que no és veritat el que està dient vostè, que jo estic mentint. Però ja està. Grup d'Esquerra? Antes pensava que havia dit que volia parlar de més coses. Veig que ja s'ha acabat tot. Pues quan vulgui parlar vostè de lo que vulgui, té este tort per a parlar de lo que vulgui. Ja veig que no té ganes de parlar de res més. Però bueno, cadascú fa oposició. Nosaltres arreplegant algunes preguntes que ens han fet alguns veïns, més o menys són del mateix lloc, per tant, no sé, faré una primer i l'altra després. Les càmeres que hi ha en l'encreuament de la bassa Sant Vicent, de l'Eixia cap al Coll, miren cap a la carretera i cap a la del cementeri també, crec que estan. Exactament per a què són, com es gasten, si estan funcionant del tot, qui les controla, un poc ens donareu un poc més d'informació. Sí, bueno, en el seu dia es va aprovar ja un pla, en el seu dia quan vam aprovar lo de la red WiMAX, inclús quan vam aprovar també el projecte de la jefatura de policia, en la que es tendia a que poguera centralitzar-se en aquest lloc la visualització de les diferents càmeres que podrem anar instal·lant en el poble a poc, dins d'una espècie de pla, encara que no estiguera definit 100%, d'instal·lació progressiva de càmeres en el poble. És cert que n'hi ha molta gent en el poble que ens ha demanat càmeres, anem a dir, en una voluntat o vocació antivandàlica, per exemple, en determinats llocs, i és cert que avui per avui la legislació l'únic que ens permeteix és posar càmeres per a control de tràfic. Jo soc dels convençuts que més tard o més pront la legislació canviarà, com ocorreix en el resto d'Europa, on les càmeres poden acabar tenint aquest tipus de finalitats. L'important és sempre que es faci un bon ús i que no es viole la intimitat de les persones, cosa en la que jo sempre estaré totalment d'acord. De moment nosaltres
donat que la restricció de la legislació és la que és, hem optat per l'opció del tràfic i, per tant, tindre el control d'accés al poble, al casc urbà, en els diferents punts, ha sigut sempre l'objectiu. En la rotonda d'accés per Alacant, per Tibi i per Alcoi, per entendre'ns. I això és la filosofia. Una altra cosa és que després les càmeres puguen visualitzar-se en un altre tipus de, anem a dir, objectius o funcions. No vaig a negar-te, per exemple, que en en un moment determinat es van voler utilitzar també per veure si hi havia hagut algun tipus d'observació o seguiment del quartet de la Guàrdia Civil, per exemple. Però l'objectiu principal és, avui per avui, el tràfic, tindre controlat l'accés en els diferents punts del casc urbà. I això controla la policia? Això va exclusivament al retén de policia i així demanaré sempre que siga, a través de la red WiMAX, i saps que el retén està preparat per a la possible instal·lació progressiva de més monitors que puguen monitorejar, valga la redundància, el que les càmeres vagin enviant-li a través de la red WiMAX, a més. Molt bé, després, en aquesta mateixa zona, ens han preguntat per què no hi ha habilitat una vorera o un camí al costat del quartel de la Guàrdia Civil fins al col·legi. Ens han contat alguns veïns que fins i tot han tingut molta sort de no haver algun atropellament. L'altre dia ens va contar un que quasi atropella 2 dones que estaven caminant per allí. Doncs si això s'ha pensat... Estàs parlant de lo que va pegat al Cristòfol Colom per darrere. Per darrere. Per darrere dels pins o per on fora, però fer un camí un poc més arreglat perquè passa molta gent. Hi ha una altra manera d'anar, que és baixar i pujar, però normalment la gent va directament per ahí. I moltes vegades en xiquets xicotets perquè se n'ixen per ahí, aparquen baix i van caminant. O sigui, si hi ha la possibilitat d'estudiar-ho i de fer alguna cosa. S'ha estudiat ja en alguna ocasió, sobretot poquet abans d'obrir l'altra porta del Cristòfol Colom, però sí que és algo que s'ha quedat ahí pendent i que forma part de les possibles futures actuacions. No descarte que tan pront es puga fer, que es faci. Sí, és que o fer una cosa o posar una senyal de prohibit passar per ahí caminant, no sé, alguna cosa, però que la gent veja que si hi ha un accident o hi ha alguna cosa està indicat, perquè ara pot passar. És una continuació natural, a més de la cera que va estar... És que és la vorera, acaba i comença a l'altra punta. Però que avui per avui qualsevol caminant pot passar. Es va habilitar per la carretera. No, i per baix també. El paso de Dios n'hi ha un quitamiedos. No, però pegat al mur de l'Institut de la Guàrdia Civil. Pegat al mur de la Civil no pot passar al final. Per ahí caminant. Ha de xapar l'asfalt, sí o sí. Ahí va haver una gallup que acaba de la Guàrdia Civil, sí. Tu dius per els pins que n'hi ha darrere del Cristòfol Colom? Que és per on passaven els xiquets, quan anaven a l'institut que estava el prefabricat, es va habilitar allò en la villa perquè els xiquets anaven per allí. Una altra cosa és que una persona en garrot o el que siga tinga dificultats perquè es grava, però que pot passar, es pot passar, però que en fi, lo natural seria, com dieu, efectivament, que es poguera posar una cera, una vorera i passar. I un prec, ja que hem vist avui així la insígnia, i a mi em sembla que enguany pel que ha sigut, però jo pensé que no és el lloc ideal, que no hi havia massa gent de Llembo, que per molt que s'avisa a la gent, doncs no ho saben, preguem que per a l'any que ve, que passarà el mateix, esperem que passi el mateix, perquè serà bona senyal, que en compte de fer-ho així, que es canvi el concert d'un altre dia, el dimecres o la setmana anterior o quan siga, i fer-ho... Segurament no es va fer en el temps possible de fer. El dia 9 d'octubre li vaig dir a Ricardo. No me'l van donar contra ningú. Mario va ser el primer que ho va dir el dia 9 i no donava temps material a canviar. Estem en temporal, la banda tampoc puja. Els músics estan fent faena i... Avisar-ho més temps i veure de quina manera... Ja en parlen amb ells i si l'any que ve continuen les fetges, que no sabem per què això, que el concert el faran el dimecres i tindran un dia més de festa. Hem de començar avui a migdia perquè ho faran el dimecres. Ells per festa no tenen. S'han barallat diferents alternatives per
per donar la insígnia. Al final també ha sigut consensuat en ells de fer-ho així. Li vam oferir inclús que fora el diumenge, en el dinar al que ens conviden sempre, s'ha consensuat en ells que fora així. I sí que és cert que enguany és un any de canvi, que n'hi ha moltes circumstàncies que haurà que anar salvant sobre la marxa, però que de cara a l'any que ve totes aquestes coses que van eixint anem depurant-les. Bé, finalment dir que si no ho dic rebente, que avui hem estat fent vaga tots els professors i que des d'ací, que com a mínim el grup d'Esquerra, i espero que alguns altres també, que recolzem als mestres, també als alumnes, i esperem que la llei Wert prompte deixi d'existir. Com saps que jo també soc mestre, que també estic de vaga avui, n'hi ha motius més que suficients i jo crec que ho compartim molts per aquest recolzament a tot el sector educatiu, alumnes, mestres, perquè efectivament anem de mal en pitjor i estem totalment d'acord, almenys nosaltres. Si no n'hi ha més pregs ni més preguntes, s'alça la sessió.